Després d'anys de processos judicials, quina és la seva valoració sobre el paper de la justícia espanyola en relació amb el procés independentista, que encara no ha finalitzat? Exacte. Hi ha una sobredimensió espectacular, vull dir, és que, si mireu, si recordem exactament com comença aquest cas meu, jo estava aquí a Manresa, havia del dematí a Manresa, i a les 9:30 del dematí jo marxava cap a Sallent una altra vegada, i aquí a la pujada roja, la pujada de la sortida de Manresa anant cap a Sallent, em van parar 3 cotxes, se'm va posar un cotxe al davant, un cotxe al darrere i un cotxe al costat, i em van fer frenar mentre estava conduint, i em miren, i jo pensava, què està passant? Dic, no vaig ni tan lent ni tan ràpid com perquè m'estiguin parant aquí al mig de la carretera, i em diuen, tu ets el David Saldoni? I jo dic, sí, i em paren al mig de la carretera, i llavors m'intenten tenir allà, i els dic, no anem a un altre lloc que no m'escaparé de cap manera. I llavors va ser quan ens comença tot aquest procés, ens van anar a Barcelona, etc. Una sobreactuació de tot plegat que és fora de sèrie. I llavors aquí doncs venen, s'emporten totes les coses de l'Associació Catalana de Municipis, intenten rebuscar allò que no existeix per veure si en base al que hi ha es pot crear alguna causa. No és que investiguin alguna sospita d'algun fet delictiu, sinó que al final t'entren, t'ho agafen tot i llavors intenten veure si poden muntar alguna causa al voltant d'això. I això és el que ha passat en molts casos en l'àmbit independentista aquests últims anys, que és, escolta'm, aquí ja ho veuen que no hi ha res, però intenten agafar tot el que poden a veure si amb una mica d'aquí, amb una mica d'allà, amb una mica de més enllà, intenten crear una causa que pugui ser condemnable, perquè el seu objectiu no és trobar algun delicte, sinó que és condemnar la causa.